Hola, què tal? Bon dilluns. Una setmana la que es presenta per endavant ben freda una altra vegada i després de valors que han estat molt sota zero al llarg de les últimes jornades. Aquest matí hem tornat a despertar amb 6, 7, 8 graus sota zero a la majoria de municipis de la Garrotxa. Per exemple, amb aquestes gelades contundents en el cas del Gelaguer. Formes curioses, les que produeix el gel, els basalts i a totes les superfícies que tinguin aigua, que són poques, precisament. Fotografia que ens envia la Carme Fradera. També aquest temps de fred que fa recollir les cigonyes, les primeres que ja es comencen a veure a casa nostra. Fotografia d'en Manel Serra feta a Banyoles el cap de setmana. Aquesta tarda, de núvols importants en tindrem pocs, alguns de prims i una temperatura força fresqueta. Tot i el sol, que serà majoritari, la temperatura pujarà poc, fins als 8 o 9 graus de màxima a tot estirar. Atenció al dimarts, tenim un petit canvi de situació que combinarà fred i humitat. Per tant, molt possiblement demà acabarà nevant a gran part de la Garrotxa, sobretot al voltant del matí i del migdia. Nevades de pa sucat amb oli, anecdòtiques, tot just per dir que està nevant. No pas una gran nevada, però sí que és cert que a viles com Olot demà s'hi veurà nevar. Remarquem, una nevada no gaire destacable i ja en vista la tarda i el vespre quedarà més reclosa cap a la serralada transversal. Gairebé qualsevol cota hem de deixar clar en aquesta previsió. I la temperatura, que demà fins i tot baixarà més pel que fa a la màxima. Per tant, demà poc passarem, per exemple, dels 4 graus de màxima a la Vall d'en Bas, 5 graus a Olot, també a Santa Pau, 7 graus cap a Besalú. Al llarg de la tarda la temperatura anirà pujant, al matí serà ben fred, una altra vegada sota zero, amb un grau negatiu a Olot, també a les Planes d'Hostoles o a Sant Joan les Fonts, 0 graus a Montagut. Per tant, sí que tindrem gelada, però no tan contundent com la d'aquest matí. A la resta de la demarcació també hem de destacar que demà hi haurà alguns flocs de neu, gairebé a qualsevol cota, però sobretot al voltant dels 200-300 metres. La nevada una miqueta més important caurà a la comarca d'Osona i a la de la Selva, així com al Montseny. I el dimecres i el dijous s'acaben aquestes mini nevades que tindrem el dimarts, temps amb alguns núvols però no pas gaire importants i les temperatures que tornaran a ser ben baixes. Sí que és cert que les tardes, tant de dimecres com de dijous, escalfaran mínimament més. Per tant, el fred no serà tan rigorós a les hores centrals del dia com ha estat, per exemple, el cap de setmana. I un temps que ha comportat, per altra banda, un cel força ras, però amb molt bona visibilitat, com era el cas de la Serra del Mont, des del Santuari del Mont, fotografia que ens envia en Pere Costa, amb aquests núvols i aquesta bona visibilitat mirant cap a la Plana Empordanesa. Remarquem, aquesta matinada i sobretot demà al matí tindrem algunes nevades anecdòtiques.